us toca. Els directors rebien així els quatre textos guanyadors del concurs de microteatre de Granollers. És la tercera vegada que l'Escola de Teatre Arsènic impulsa aquest concurs, que aquest dimecres ha reunit els directors i també els autors dels textos. Aquesta vegada els participants havien d'escriure al voltant del concepte no, la negativa com a fil conductor. Per mi és explorar cadascú dintre de la seva pròpia creativitat. El fet que tinguis un tema marcat pot donar-te més llibertat a vegades del que sembla, perquè t'està acotant i el que et permet és puf, saps, posar-te a treballar. Jo crec que això és l'interessant. Pels aficionats a la dramatúrgia, aquesta és una bona ocasió per donar vida als seus textos. Aquest premi a mi em dona l'oportunitat de veure la meva obra representada. Em donen un equip, uns actors, uns directors, em donen una sèrie de facilitats molt difícils de trobar en aquests moments i que em permeten contrastar l'obra amb un públic, que és la finalitat última de la gent que escrivim teatre. I és que ara es faran càstings actors d'entre 16 i 25 anys per representar aquestes quatre obres. Seran treballs curts que s'interpretaran en espais de la fàbrica de Roca Umbert, un còctel que motiva els directors. I tot aquest paquet fa que sigui un regal a desembolicar el text i el treball, i el resultat és molt sorprenent pels mateixos que hi participem, pels dramaturgs, pels actors, pels directors. I després també és molt maco veure com han treballat els altres integrants d'altres equips. Les obres es representaran el 18 i el 19 de novembre.